El grup social 11 compta a tocar de la plaça d'Espanya amb un espai que és únic al món amb prestació de serveis específics per a persones cegues de totes les edats. L'edifici 11 Catalunya. Accedint per la Gran Via de les Corts Catalanes 394, entrem al Centre de Recursos Educatius 11 Barcelona, des d'on es coordina el suport educatiu específic que necessiten tots els menors i joves de Catalunya envers el seu procés evolutiu i educatiu, des del moment en què es detecta el dèficit visual, ja sigui al naixement o en qualsevol altre moment de la seva vida, fins que finalitza la seva etapa formativa. Part d'aquesta tasca la realitzem en el marc del conveni signat des de 1985 amb el Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya, el primer d'aquestes característiques de tot l'Estat. Des de la coordinació i gestió per part de l'ONCE, els diferents perfils professionals donen suport als centres educatius, als alumnes amb discapacitat visual i les seves famílies, treballant i potenciant l'acceptació del dèficit, les habilitats socials, l'autonomia personal, l'accés a la informació i les àrees curriculars d'especial dificultat. Tot tenint com a objectiu la plena inclusió en la societat de tot l'alumnat que rep el nostre suport.